Bon dia! Avui estic aquí per explicar-vos un conte superxulo d'una nena que sabeu com es diu? Es diu Berta. La Berta li encanta nedar. Voleu que l'expliqui? Comencem, doncs. La Berta aprèn a nedar. A veure, a veure... Mireu, la Laia, l'amiga de la Berta, aviat començarà un curset de natació. I sabeu què passa? Que a la Berta li encantaria fer aquest curset. Però de moment s'ha de conformar amb la banyera de casa. Cada dia, quan es banya, fa unes esquitxades que deixa tot el lavabo ple d'aigua. La mama està cansada d'haver de fregar el terra cada vegada que la Berta es dutxa o es banya. Ella aprofita la banyera per fer totes aquelles capbussades que li agradarien fer en una piscina, però de moment les ha de fer en aquesta banyera. La mama de la Berta diu: "Em sembla que hauré de trucar a la piscina a veure si te puc apuntar tu també, perquè això de fer capbussades t'agrada massa." "Berta, ja he trucat. Has tingut molta sort, perquè queda una plaça. Podràs anar a piscina i deixar d'inundar la casa amb aquestes esquitxades que fas tan fortes." Ha arribat el dia d'anar a piscina. Mireu, la Berta fa com vosaltres. Abans d'entrar a l'aigua, què toca? Una bona dutxa. Un cop als vestidors, a la Berta li agradaria molt posar-se el banyador de seguida, però la mama li diu: "No, no, Berta. Primer, dutxar-se i després el banyador." "Oh! Que guai! Mira quantes dutxes, mare! M'ho passaré superbé! A més, hi han altres amiguetes!" Finalment, la Berta pot anar amb tots els nens a l'aigua. Els fan seure tots al voltant de la piscina. Tots estan super emocionats. El monitor de natació, sabeu què ha dit? "Nens i nenes, seieu al voltant de la piscina. Poseu les cames a l'aigua per acostumar-vos a la temperatura. La classe està a punt de començar." Els nens i nenes fan com vosaltres, que quan seieu a la piscina al sot de les granotes només feu que xipollejar i mullar el monitor o la monitora. Eh que sí? La Berta s'ho passa pipa. S'ho està passant genial. "Ara tothom a l'aigua!" Molts nens i nenes s'hi llencen sense por. Alguns saben nedar una mica, d'altres no gaire. El monitor de natació els explica que no han de tenir por, que la piscina és petita i que l'aigua només els arriba a les espatlles, que no es poden pas ofegar, que no tinguin por de res. A més, el monitor està allà per ajudar-los. La Berta xipolleja contenta com un gínjol, es passeja per l'aigua com si fos un aneguet, se'l tirona com una granota i va amunt i avall a peu coix. Mare de Déu, aquesta Berta no para. Acabarà molt i molt cansada, eh? "Ara, agafeu-vos de les mans, comptaré fins a 3. Quan digui 3, heu de submergir el cap. 1, 2 i 3! Xup!" Amaguen el cap a dins de l'aigua. I així acaba la primera classe del primer dia de natació. El segon dia, la classe comença fora de l'aigua. "Avui aprendrem a moure els braços i les cames", diu el monitor. "Feu com jo. No és gens fàcil." Tot seguit, els nens es fiquen a l'aigua per practicar els moviments. Clar que sí, a dins de l'aigua ens hem de moure. No podem quedar-nos quiets com una estàtua, perquè si no, glup, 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 glup. Eh que sí? A veure... El monitor els ha donat una planxa de suro a cadascú. Sabeu per què? Perquè s'entrenin a moure les cames. Ells s'agafen a la planxa de suro, com feu vosaltres també, i vinga a picar els peus! "Bé, ara deixeu les planxes fora de la piscina i mireu de fer els moviments amb els braços." "Oh! Uala!
Això és superdifícil. A veure si se n'en surten. Quan hagueu acabat aquests exercicis, podreu jugar una estoneta. La Berta ha de fer tants progressos que... Bé, sabeu què? Quasi ja no ha d'anar amb els braçalets. Perquè amb aquests dies que ha anat a piscina ha après un munt de coses. Ella no té por. Confia amb el monitor. I llavors li fa cas i aprèn totes les coses que el monitor li explica. Ara, mireu-la, només porta un cinturó de natació. De mica en mica va guanyant seguretat i el monitor li va traient els flotadors, l'un rere l'altre, fins que... Ja està! Anuncia orgullosa la Berta a la seva mare. Mama, ja no necessito cap cinturó per banyar-me! Sé nedar sola! Uala, que contenta està! La Berta ja no du flotadors ni als braços ni a la cintura. I vinga, aprèn a capbussar-se i a nedar per sota l'aigua. Li han tirat aquests cèrcols i zoom, cap a dins de l'aigua a agafar-los. Mireu, mireu, que bonic. Neda superbé, la Berta. Avui és el gran dia. La Berta té la prova del primer nivell de natació. Ha d'aconseguir un cavallet de mar. Com vosaltres que aconseguiu dofins, doncs ella aconsegueix el cavallet. Diu, ha de fer 25 metres a la piscina gran. Uala! Sort que s'ha entrenat, perquè si no, no sé si ho faria, eh? El monitor li diu, ara t'has de capbussar i recuperar una anella que hi ha al fons de la piscina. La Berta, contenta, agafa l'aire i bum, a dins de la piscina per agafar l'anella. Ella sempre estava disposada a fer les coses. Han acabat, van repartir els diplomes. La Berta estava supercontenta perquè li havien donat el cavallet de mar. Ara, sabeu què haureu de fer amb aquest cavallet? Li diu el monitor. Li has de demanar a la mama que te'l cusi en el banyador. Mira, ara ja li està cosint. I la Berta s'ho mira. Clar que sí, perquè està molt contenta. Orgullosa del seu cavallet de mar, la Berta continua les classes de natació. Sabeu per què? Per aprendre encara més, perquè ara es vol tirar de bomba, de palillo, aprendre's a tirar-se de cap. I després, la Berta vol obtenir encara més i més cavallets, perquè quants més cavallets té, vol dir que més en sap. Doncs vinga, nois i noies, esperar a començar a piscina i picar de peus i de mans per aprendre a nedar molt i molt bé. I vet aquí un gat, i vet aquí un gos, que aquest conte ja s'ha fos. Espero que us hagi agradat molt i molt. Un petonet ben fort i ens veiem ben aviat amb un altre conte. Per vosaltres, adeu, bonics i boniques!